vam aprovar en el marc d'un dels actes del 80è aniversari del final de la Guerra Civil. Com tots que sabeu, Òmnium ha tingut molt d'interès en poder també col·laborar-hi en diferents actes, aquest n'és un. I avui tenim el goig de tenir aquí tres dones importants, Començo per allà al final, la Míria Tarrés, la mare de l'Adrià Carrasco, la germana d'en Carles Puigdemont, el molt honorable president de la Generalitat, que està aquí, Montserrat Puigdemont, i l'Assumpta Montellà. En primer lloc, també voldria donar les gràcies a la Universitat Rovira i Virgili per cedir-nos aquest espai, on ens hem sentit molt còmodes i sempre hi hem fet actes que pensem que han estat importants pel que ens ocupa. No, no sé si fa com un retorn, això, no? Ho sento jo bé? Bé. Doncs l'Assumpta Montellà, jo gairebé diria de veritat que és una amiga. És una amiga i és sobretot una dona que fa de la memòria combat. I en aquests moments, doncs, és una cosa molt important. Ella, a part d'estudiar, de parlar, de treballar aquesta memòria, doncs, a més escriu, tots ho sabeu, i fa rutes que els seus llibres els converteixen en cosa viscuda, no? Jo he tingut la gran sort de fer un parell de rutes amb ella, la ruta de la Guerra Civil i també la ruta dels telers, i ella realment ho viu i transmet això que primer ha posat en lletra, no? Ella és nascuda a Mataró, el seu, diguéssim, èxit, no?, és la maternitat d'Elna, és la culpable que moltíssimes catalanes es diguin Elna, no sé si a la resta d'Espanya també es posa aquest nom, però fins i tot fan una trobada anual a les Elnes. El seu llibre ha passat al teatre amb molt d'èxit, ho podem dir la gent d'Òmnium que el vam veure i que els recomanem aquesta maternitat si es torna a posar en cartell. També és l'autora de... També s'ha fet... Fa precisament dos dies es va tornar a reposar aquest pont la versió amb cinema, amb film per televisió de la maternitat d'Elna. També és l'autora del Setè Camió, us recomano llegir-lo i fer la ruta, és com un thriller històric increïble. Aquest silenci dels telers, però també Elisabet Eindemans, més enllà de la maternitat d'Elna, Patrosta i Molla, la Guerra Civil vista per les dones de les Garrigues, 115 dies a l'Ebre, un altre gran llibre també, El sacrifici d'una lleva. Per tant, una autora que sempre que la tenim al nostre costat aprenem coses i ens fa molta il·lusió que ens parli. En aquest cas, el que li vam proposar és això, que parlés dels exilis d'abans, d'aquest exili de Rovira i Virgili i de l'exili de Pompeu Fabra, i que, doncs, bàsicament ens va inspirar molt, i ho vull dir perquè sempre va bé recomanar, els darrers dies de la Catalunya Republicana, de Rovira i Virgili, on explica fil per randa dia a dia què sent i com sent que a poc el seu món es desmunta i la seva obra, i que tot plegat ho haurà de deixar. Si després deixeu un moment us llegiré unes paraules del final del llibre. Però llegint aquest llibre i a més pensant després en Pompeu Fabra, vam dir que sempre estem repetint la història, no? I vam decidir cridar aquestes dues grans dones, la Montserrat i la Núria, que suporten aquí a casa nostra l'exili dels seus parents propers i estimats, no? Vam pensar que podíem fer aquest pont i llavors el que farem és que primer l'Assumpta ens parlarà de la història i després elles ens explicaran una mica com es viu l'exili des d'aquí, des de Catalunya i des de Brussel·les, i també hi haurà uns moments, si voleu, per fer algunes preguntes. Per tant, us deixo la paraula a l'Assumpta, endavant, com vulguis. Sí. Bé, doncs... Està engegat això ja? Sí. Us sentiu bé? Sí? Sí, sí. Doncs bé, em feia molta il·lusió fer aquesta xerrada perquè desgraciadament els exilis tornen. Els exilis tornen i fa molta basada veure com encara hi ha gent que pateix per l'exili. Avui farem dues figures històriques amb el qual també van haver d'exiliar-se. I en el cas de Pompeu Fabra, ell que va fer el diccionari del Fabra i que va fer la normativa de la gramàtica catalana, he buscat en el seu diccionari què diu exili. Diu, exili, pena que consisteix a fer sortir algú de la seva pàtria, amb prohibició d'entrar-hi.
Obligació de viure fora d'un lloc, lluny d'una persona que llores, o sojorn obligat fora de la pàtria. Després també, pensant, no? Jo avui m'he posat una samarreta, que és a l'exili, que posa, la llibertat viu lluny d'aquí, i això és l'exili. És un fragment del Rei Lear de Shakespeare. També s'escau perfectament. Parles d'un exili o parles d'un altre. I encara hi havia un del Rubí de Virgili que diu, l'exili és complir una pena per un pecat que no es comès. Com podeu veure, totes les frases que estem dient van lligades una amb l'altra perquè realment l'història es repeteix. I avui m'agradaria parlar de dos personatges, de dues persones molt vinculades a la nostra cultura que també van patir l'exili, també van patir aquest enyorament, també van patir aquesta pena. Com dèiem abans, farem un itinerari paral·lel entre Pompeu Fabra i Rovira i Virgili. Permeteu-me primer que faci un apunt ràpid del que era Pompeu Fabra, perquè per entendre no només l'exili, no només va marxar una persona, va marxar una persona amb tots els mots catalans. Vosaltres sou de la generació dels bussons, dels bocadinos i del desaluel, eh que sí? I això doncs, va passar perquè Pompeu Fabra va marxar amb tot el seu diccionari, que per sort després hem pogut recuperar. Qui era Pompeu Fabra? Mireu, va néixer l'any 1868 a Gràcia, la vila de Gràcia, quan encara Gràcia era una vila independent. I de petit és un nano que és, el tema de la llengua, el tema de les gramàtiques sempre és la seva visió. Fins i tot s'explica que de petit, un nano, va tenir un amic, que era l'amic cubano, que sempre expliquen doncs, com ell i l'amic cubano jugaven a soldadets de plom. I van decidir que el cubano és el que també tenia la dèria, que bastant amb aquest tema de la llengua, amb aquest tema de les ortografies i també de les gramàtiques, i un amb l'altre es van trobar justament amb la mateixa, diguem-ne, intensitat a l'hora d'estudiar les llengües. I quan feien jugar els seus soldadets de plom, van decidir fer una gramàtica, una llengua, només pels soldadets de plom que ells jugaven. O sigui, es van inventar una llengua, es van inventar un idioma i una gramàtica que només la sabien fer els seus soldadets de plom. Això ja diu molt del mestre, eh? Perquè si quan era petit va inventar-se una gramàtica, una llengua, per fer jugar els seus soldadets, Déu-n'hi-do. I aquí ja demostra doncs, com realment la llengua era la seva passió. Va ser, però, que un dia remenant calaixos a casa seva doncs, va trobar una llibreta de comptabilitat del seu avi o del seu besavi, és a saber. Era el DB i la B, però hi havia algunes anotacions en català. Com va veure allà va pensar, carai tu, aquí es pot escriure en català. Ell era de l'època que a l'escola es feia tota la formació en castellà i veure aquelles paraules en català, ja sé que és una obvietat, eh? Però va pensar, es pot escriure en català també. Mal fet, però es podia escriure en català. I va ser així que va començar a entendre que potser sí, hi havia el català de la Renaixença, una llengua que era més literària que acadèmica, i va veure doncs, que potser caldria fer alguna cosa per intentar ordenar aquella llengua que es podia doncs, passar del català parlat al català escrit. Però, de fet, quan se li va la llum del tot, és una famosa carta dels nebots. Ell tenia uns nebots que estaven passant l'estiu doncs, a Campredor i va pensar que els havia d'escriure una carta. Ell enyorava molt els nebots, eh? Se'ls estimava molt. I va començar a escriure una carta que posava queridos sobrinos. Va mirar la carta i va dir, no anem bé. Aquest queridos sobrinos no expressa el que jo vull dir. Va trencar la carta i la va tornar a començar i va posar queridíssimos sobrinos. Tampoc. Tampoc perquè no... Aquella estimació que tenia aquí dintre, amb aquelles paraules no casaven, no acabava de quallar. No representaven el seu sentiment. Va tornar a trencar la carta i la va començar de nou i va posar estimats i benvolguts nebots. Ara sí que se'm va donar compte que realment això valia la pena perquè va veure que aquelles paraules sí que estaven agafant tot el seu sentiment. Mireu, a vegades quan parlo amb la gent gran em diuen sí, perquè jo quan escrivia les cartes del front, el meu home i jo, encara que escrivíem després amb la guerra i després amb la postguerra, quan ens escrivíem cartes, molts cops les escrivíem en castellà, perquè vam haver d'aprendre a llegir i escriure en castellà, però el testimoni final sempre és en català.
Sempre. La gent quan acaba una carta, en el seu promès de la Lili, perquè m'entengueu, no li diu mai te quiero. Diu sempre t'estimo. Potser tota la carta és en castellà, perquè hem après a llegir i escriure en castellà, però l'última frase sempre és un t'estimo. Què vol dir te quiero? Te quiero què vol dir? Que te quiero per a mi? No. Te quiero vol dir... No sé, no acaba d'entrar. En canvi, el t'estimo, sí. Això és el que li va passar a un meu pare, justament. I és així doncs, que va començar a tenir una dèria brutal perquè se li va fer la llum. Podia escriure en català allò que es parlava al carrer, allò que es parlava a casa, però ho havia de fer bé. I va començar doncs, a parlar amb la gent i li deia aviam, parla'm en català i jo ho explico. Aviam si el que expliquen aquí s'assembla amb el que tu m'estàs dient. El seu pare no va veure que realment tenia aquesta dèria. Li va regalar doncs, dues gramàtiques antigues del Pere Labèrnia i de l'Antoni Bofarull perquè comencés a veure com podia anar. Però se va donar compte que allà hi havia moltes incorreccions. Hi havia gent que acabava les paraules amb A, amb B, amb R, sense R, amb H, sense H. I allò era un desgavit. I allà va començar a veure doncs, que realment havia de començar a posar una mica d'ordre. Malgrat tot, com va ser l'hora d'estudiar seriosament, a casa seva li van dir, amb això de la gramàtica, fill meu, no et guanyaràs la vida. Potser que busquis una altra cosa per guanyar-te les garrofes. I va decidir que estudiaria els estudis d'enginyer. Podia triar enginyer de mecànica o enginyer químic. I va pensar, mira, enginyer de químic perquè van tots nets, amb unes bates blanques, que potser amb la mecànica serà tot massa brut. I realment doncs, va fer enginyeria química a Barcelona i va ser aleshores que de seguida comença a entrar en un moment, potser, la part més bohèmia de la seva vida. Perquè ell entra en l'Institut d'Estudis Catalans, entra en la redacció de la revista Avenç i es fa un far de pujar i baixar muntanyes. Per ell, la seva obsessió és fer esport, fer caminar molt, és un gran caminador, perquè diu que pujant i baixant muntanyes escolta la gent, sent la gent com parlen i a més coneix el territori. Es veu per aquí, entremig. És aleshores doncs, que també forma part de l'Ateneu de Barcelona i està en un cercle social important amb el qual tota la part acadèmica, tota la part intel·lectual, ells es mou com peix a l'aigua. L'any 1902 se'n va. Se'n va perquè aconsegueix una feina d'un enginyer a Bilbao. De fet, ja s'ha casat. S'ha casat amb la Dolors, amb la Lolita. I és aleshores que allà, des de Bilbao, comença a mirar-se també el seu país amb una certa perspectiva. Però, de fet, ell continua. Continua fent gramàtiques, continua posant R's, H's, etc. I té aquella famosa trifulca amb mossèn Alcover, de Mallorca, amb el qual doncs, li planta cara, sobretot amb les H's. Pompeu Fabra diu que les H's no serveixen per res. I d'una manera així una miqueta pel dret, comença a treure H's de tot arreu. Per exemple, al català antic hi havia paraules com amic, antic, que acabaven en CH. I ell deia, per què hauríem de posar la CH si amb la C en tenim prou? Fora, amic, antic, sense H. I també va començar a veure doncs, que hi havia paraules amb cognoms, sobretot topònims, que també portaven la CH. Montjuïc, Vic, són dos casos clars. I també va començar a treure doncs, les CH per acabar només amb C. Això realment va ser una bona revolució. També hi havia cognoms, però aquí ja no s'hi va posar tant, perquè va dir que cadascú fes el que volgués. I aquí trobem cognoms que encara conserven la CH, com Llach, com Benach, com Domènec, i així podíem anar dient noms que han conservat la CH. Això li va valdre doncs, alguns problemes amb els acadèmics de l'època, sobretot amb mossèn Alcover, però ell de seguida doncs, es presenta l'any 1906 en un congrés de gramàtica catalana i guanya el primer premi. Cosa que aquí se li comença a obrir doncs el món. El 1912 torna a Catalunya i se'n va directament cap a Badalona. Ell ja té tres filles, la segona té una malaltia i necessita estar en un lloc en el qual hi hagi una mica de mar. Diuen que els banys del mar afavoriran la salut de la seva filla. Ell se'n va doncs, cap a Badalona i és ben curiós perquè allà a Badalona comença doncs, a conèixer el que és aquella mania que tenia ell de caçadors de paraules. Ja sé que no sou de Badalona, però si fóssiu de Badalona us preguntaria paraules allà si les sabeu. Per exemple, anava al carrer i escoltava. Bedim, què és Bedim? Era el pati d'una casa, arroc. Sabeu què és l'arroc? És una cosa molt dolça. L'arroc és el mos de raïm espès i molt dolç.
La meva mare, que és de Mladena, sempre deia que ets més dolça que un arroc. Doncs això. El barri, el reixat de ferro, el cancell, el porta del reixat. Esmoixinar. És una paraula preciosa, és un verb preciós. Sabeu què és esmoixinar? És agafar una criatura, sentar-la a la falda i arrencar-li la dent de llet. Aquella cosa que no acaba de caure, doncs això és esmoixinar. Després el festejador, potser sí que ho sabeu això, és aquell banc de pedra que està al costat de les finestres. Aquesta és difícil, només la saben els de Badalona. Micaco. No? Nespre. Un esprit. La penya. La penya és un patrona d'allà perquè va dir que era un nom d'atletes agrupats en un esport o centre esportiu. No? Per això doncs es diu la penya de Badalona, ja ho sabeu. Aquesta és molt maca. A mi és la que més m'agrada potser, que se'n diu un tornemi. Sabeu el que és un tornemi? Un xuxu. Sabeu el que és un xuxu? Aquell moment de crema, doncs allà a Badalona són tan bons que en diuen un tornemi, tornemi. I quan vas a Badalona i vols menjar un xuxu, te'n vas a una pastisseria i demanes un tornemi. I la tova, per exemple, no és cap cosa escatològica, sinó que és una rajola de pan, aquelles grosses que hi havia a les masies pinals. Com podeu veure, caçadors de paraules. És així doncs, com realment ell comença a bellugar-se, ja té un nom, i justament qui li dona empenta, qui li dona ja tota la carta blanca perquè sigui ja un gran mestre de la llengua, és justament Enric Prat de la Riba. El 1914, amb la Gran Comunitat Catalana, li diu: tu, com a enginyer, seràs l'ordenador de la nostra cultura, l'ordenador de la nostra llengua, és el seny ordenador, que li diu. I ell accepta perquè li demana que li faci tres coses importants. Una és la gramàtica catalana, l'altra són les normes ortogràfiques i després un diccionari. Si tens aquestes tres coses, ho tens tot. I va ser d'aquesta manera que ell s'hi posa. S'hi posa, però esclar, això requeria temps. Mora Enric Prat de la Riba, a darrere ve un amic seu important, que és Puig i Cadafalch, que continua fent aquesta feina, seria llarg d'explicar, però llavors arriba la dictadura de Primo de Rivera, l'any 1923, ja ho sabeu. El català passa millor vida, no deixen fer ni sardanes, fan desfer totes les senyeres catalanes i el cant de la senyera continua, està prohibit. Tornen temps foscos, ja ho sabeu. I ell què fa? Doncs que no havia acabat el diccionari. I va decidir que, encara que fos en un despatxet de l'Institut d'Estudis Catalans, continuaria fent el diccionari. I aquí ve un nom propi important, que era justament Cambó, Francesc Cambó, que li va dir: miri, jo li pago un sou, vostè cada dia se'n va a l'Institut d'Estudis Catalans i anant a un despatxet, fa el diccionari. I el fa totalment a mà. A mà, eh? I comença a fer el diccionari amb totes les seves variants, paraula per paraula, paraula per paraula. I és aleshores que en l'any 1932, ja arriba la Segona República, és Francesc Macià, l'avi que li diu: ens faltaria el diccionari. I ell diu: jo ja l'he fet, val? I aquell li va dir: molt bé, ja està fet. Per tant, doncs, aquí és com comença realment a tenir un relleu important, Pompeu Fabra, perquè a més a més li fan revisar tot l'Estatut d'Autonomia de Núria, ja ho sabeu, i també, fins i tot, revisa un diccionari mèdic del doctor Corachán, que també li demana, sisplau, si li pot revisar totes les paraules que surten en aquest diccionari tècnic. És aleshores doncs, que ja és el mestre. Ja li donen la càtedra de la Universitat de Barcelona i realment fa les primeres classes en català, realment ha arribat a dalt de tot. Però què passa? Comença la guerra. Comença la guerra i malgrat els bombardejos aguanta com pot, però encara no sap el que li ve al final, que l'any 1939 ell i altres doncs, intel·lectuals, entre ells Antàlia, Romero i Virgili, van haver de marxar. Va marxar doncs, amb aquell famós bibliobús, que va ser aquell cotxe que portava els llibres al front, que va fer el seu darrer servei portant els grans intel·lectuals cap a l'exili, i realment ho va passar molt malament. Pompeu Fabra, quan va passar la frontera l'any 1939, plorava. Plorava perquè sabia que anava a morir a França, com així va ser. Plorava perquè deixava un país de set, com així va ser. I plorava també perquè sabia que quan els franquistes entressin a casa seva, de tota la seva biblioteca en farien una foguera al mig del carrer, com així va ser. Pompeu Fabra d'entrada va anar a un petit poble, que és l'Illa del Riberal, just passant la frontera. Però després va fer cap doncs, cap a Montpellier. Montpellier era una ciutat amb universitat, era un ambient estudiantil,
i ell va pensar que allà hi estaria bé. Però allà a Montpellier es va anar malament, perquè d'entrada doncs, es va acabar el subsidi que pagava la Generalitat Catalana i no tenien diners, senzillament. La seva filla Carola explica que en aquella època a Pompeu Fabra, per menjar, agafaven vesses de coloms, les bullien 3 i 4 vegades per estovar-les i es menjaven les vesses de coloms. O sigui que la vida realment era molt dur. Si no volies caldo, dues tasses, perquè Pompeu Fabra va passar, sortia d'aquí fugint de Franco i es va trobar amb una França ocupada. I l'any 1942, amb una redada nazi a Montpellier, el van agafar. El van agafar i quan estava dalt d'un camió va haver un gendarme francès que el coneixia i va dir: és un pobre vell, ja vol deixar, no fareu res amb aquest home. I així, d'aquesta manera, pot escapar-se en el darrer moment d'una redada nazi. Era perillós viure a Montpellier, però allà ell estava més o menys bé, hi havia un casal de cultura catalana, hi havia un ambient estudiantil, però veu que estar-se'n allà és sentar la sort. Se'n va uns quants mesos a viure amb la seva filla a Perpinyà, però algú li diu: hi ha un lloc a Prada que podria estar bé. Allà també viu un altre català universal, que és justament Pau Casals. Pau Casals, sigui per la seva influència amb la música, tot plegat, això pluga, i allà potser estaràs una mica més segur. I és aleshores que se'n va doncs, cap a Prada l'any 1942. En allà, doncs, realment, potser té un moment més tranquil des de la seva edat ja molt avançada, però comença a pensar en la mort. Sobretot perquè té la seva filla malalta, la Teresa, sap que potser no aguantarà masses mesos més. Ell també és gran, està a punt ja de fer els 80 anys, i decideix fer testament. Sabeu on va fer testament? Andorra. Sabeu per què? Perquè Andorra pot fer el testament en català. Si es queda a França, el farà en francès, aquí no pot tornar, per tant decideix anar a fer el testament a Andorra. I bé, això era l'any 1947 i en el 1948, el gener del 48, mor la seva filla Teresa. I el Nadal d'aquell 1948 també mor a Pompeu Fabra, una nit de Nadal. Com dèiem, ell era un home que ell se li deia una frase, que a mi crec que és la millor que se li pot posar quan parlem de la seva figura, que és que no cal abandonar mai ni la tasca ni l'esperança. I què va passar? Que van passar els anys i tot i que li van fer una esquela pagada entre tots amb la gent de la Catalunya Nord, que per cert van pagar l'esquela a la Vanguardia Espanyola perquè la publiquessin, una editorial que va cobrar l'esquela però que no la va publicar perquè la van censurar. Malgrat tot, ell va continuar sempre amb el record ben viu del que era aquella llengua. I aquest diccionari que havia guardat l'any 1923 amb la dictadura de Primo de Rivera va continuar allà guardat. I quan van tornar la democràcia, quan es van fer eleccions, ja sabeu que la normalització lingüística, vam tornar a recuperar el diccionari del Pompeu Fabra. Qui no té un Fabra a casa? Ho voleu dir? Tothom té un Fabra a casa. Per tant, jo penso que malgrat l'exili, malgrat la guerra, malgrat la postguerra, malgrat la dictadura, malgrat les injustícies, en Pompeu Fabra mai el van poder vèncer, perquè continuem encara amb tota la seva obra. De fet, Pompeu Fabra sempre deia que ell era un home gris, molt gris, perquè potser no tenia cap relleu, era coetani d'altres homes, en el qual eren poetes, escriptors, polítics, que els va passar de tot. Era un pobre home dedicat sempre als seus llibres, però és que és la seva obra el que feia por. És la seva obra el que ens ha deixat aquell llegat tan important que no ha pogut esborrar ni un llarg exili. Això és la lliçó que hem d'aprendre d'aquest home. I és així doncs com realment veiem que Pompeu Fabra també era coetani d'un altre personatge important, que us he de dir, d'Antoni Rovira d'Exili, va néixer aquí a Tarragona, ja ho sabeu. És un home que de seguida, un cop nascut aquí, l'any 1900 ja se'n va anar cap a Barcelona, i és un home que té una trajectòria ja de seguida política, un gran intel·lectual. Primer milita en partits republicans moderats, però l'any 1932, de seguida entra dins del Partit Històric d'Esquerra Republicana de Catalunya. Entra com a diputat el mateix 1932 en el Parlament de Catalunya i el 1938 ell ja l'anomenen vicepresident primer del Parlament de Catalunya.
Aquí a Rovira i Virgili, realment, quan parla de la seva vida, del seu exili, el mateix president Quim Torra fa una definició perfecta de Rovira i Virgili, perquè diu que el llibre aquest dels darrers dies de la Catalunya republicana, que possiblement sigui el llibre que avui tocaria parlar-ne pel tema que ens ocupa, el president Torra sempre diu que és un llibre que està a mig camí d'un dietari personal i un reportatge periodístic, perquè quan el llegeixes te n'adones compte que aquí hi ha una barreja de les notícies que van succeint en aquella Barcelona que està a punt de caure, la por, el neguit, i sobretot aquesta pressa de dir que he de marxar, malgrat la pena que em fa haver d'exiliar-me. I realment quan marxa d'aquí, de Catalunya, de Barcelona, aquell mes de gener de l'any 1939, ell ja és vicepresident primer del Parlament de Catalunya. Com deia, amb aquest llibre dels darrers dies de la Catalunya republicana, que s'ha convertit en un manual d'història per poder entendre què vol dir l'exili, primer s'hi fixa en aquella desfeta militar. Veu com la batalla de l'Ebre era la darrera carta que li quedava en aquell exèrcit republicà, i quan veu que es perd la batalla, sap que la guerra està perduda i sap que és només qüestió de setmanes que els franquistes entrin a Barcelona. Es mira amb preocupació quan cau Tarragona, la seva ciutat, en mans de les tropes franquistes, un 15 de gener de l'any 1939, i es prepara, doncs, per poder marxar. La gent li diu, aquí a Tarragona estan dient doncs, que hemos recuperado la segunda ciudad de Catalunya, la Tarragona, deien, no? Que serà limpiada de... com ho deien, no? Serà limpiada de segadores rencorosos. Això ho deien amb la locució que van fer quan van entrar aquí a Catalunya, a Tarragona. I ell deia sempre, no patiu, Catalunya ha estat feta en 10 segles i no la podran desfer en dies, ni en mesos ni en anys. Ell continuava pensant que la cultura catalana aguantaria el que vingués. Però, evidentment, va entendre que havia de sortir de Barcelona i de seguida, des d'aquella Conselleria de Cultura del Palau Robert del Passeig de Gràcia, va veure que havien de marxar. Va esperar fins al darrer moment. No s'ho creia. Quan prens la decisió de dir, he de marxar? Quan pren la decisió que diuen, hem de marxar? Sembla que no arriba mai el moment. I ell ho explica amb una tendresa. Us volia llegir el tros que ell diu, marxem. Mireu en què s'hi fixa. Diu, dona un comiat silenciós a les habitacions, als mobles, als llibres, als animals domèstics, a les plantes i als arbres de l'hort i del jardí. Sempre he mirat amb tendresa els companys animats o inanimats de la meva vida quotidiana. Em penso que cap ésser vivent no presencia aquella escena nocturna tan trista. Però m'equivoco. En el moment precís que el cotxe es posa en marxa, veig, a través del reixat, a més de la fosca, quatre ulls fosforescents. Són els gats de casa que s'han adonat de la nostra partència. Ja veieu, a vegades qualsevol cosa és prou... és el que potser et queda més gravat, no? I ell també ho explica molt bé. Mireu, jo que sempre he fet exilis, comparo l'exili de Pompeu Fabra, comparo l'exili de Rovira i Virgili i comparo amb l'exili de persones que conec a nivell personal, que m'expliquen també què va passar, què van posar dins la maleta abans de marxar. Recordo un cas d'un senyor que era de Montornès del Vallès. Va haver de marxar perquè només era el president de l'associació sardanista del seu poble. Ja veia, ben poca cosa. Va marxar perquè em va dir que l'havien amenaçat que quan entressin els altres el podien pelar per catalanista. Jo no sé si hagués passat, però la qüestió és que va agafar por i va marxar cap a França. Va marxar, va anar a parar al camp d'Argelers, maleït camp d'Argelers, i es va escapar i es va infiltrar amb la resistència francesa. Tenia l'esperança que si guanyaven la guerra els aliats després podria tornar. Però què va passar ja ho sabeu. Va guanyar Hitler, però Franco no el van tocar. No podia tornar. Es va quedar a França. Era prou jove, es va casar amb una noia francesa, va tenir dues filles. Però sempre estava molt vinculat amb una associació d'exiliats que hi ha a la Catalunya Nord. Jo anava sovint a veure perquè tenen bons arxius, bones fotografies. Avui he anat justament a parlar amb la presidenta d'aquesta associació. I parlar amb aquest home és que era una passada. Sempre em trucava i amb aquella deuda trol que tenia em deia, assumpte, quan anys es demanaria més, eh? Perquè em preparava un plat de figues seques que no m'agrada. I un got de vi de Banyuls, que tampoc m'agrada. Però m'ho feia prendre sempre i se n'enreia. I un dia vaig dir, escolta'm, tu que ets tan valent, per què no tornes a casa?
Franco ja fa molts anys que és mort. Ara ningú et busca, també? Ningú busca ningú. Les coses han canviat molt. I em va dir, no, jo només tornaré quan vingui una tercera república. Ara, no sé què diria, eh? No sé què diria. Però llavors li deia, noi, és que una tercera república no la volem ni tu ni jo, eh? Perquè aquests reis no se'n van ni mai o calenta. En aquella època hi havia el Juan Carlos I, us recordeu? I ell tenia molta manera, deia, sí, sí, aquests burbons són uns cabrons, eh? Anava dient sempre i reien sempre. Un dia em va avisar la seva filla gran i em va dir, t'he de donar una mala notícia. El pare mort aquesta nit per culpa d'una embòlia que no ha superat i et volíem avisar per si vols venir al seu funeral. A mi li hauria agradat. I a tu, que t'agrada escriure tant, per què no li fas una petita nota de comiat i ho llegim? I això ho vam fer. Però quan anàvem de l'església cap al cementiri, vaig veure que les seves filles damunt de la caixa de morts del seu pare, damunt del taüt, col·locaven primer una bandera republicana, després una senyera catalana, i damunt de les dues banderes posaven un petit paquetet. Des del moment no vaig entendre bé què era el paquetet, però vaig veure que era una cosa important per tota l'emoció que hi havia en aquell gest. Quan vaig marxar li vaig dir a la filla gran, mira, què és allò que has posat damunt la caixa del pare? Què és allò que t'ha fet plorar? I em va dir, tu saps que el pare era de Montornès del Vallès? El pare sempre ens havia explicat que el dia que va marxar cap a l'exili només li van donar 10 minuts per agafar el que fes més falta. Què agafes en 10 minuts? Què t'endús en 10 minuts? Diu que no sabia què agafar, la roba acaba pesant, el menjar te l'acabes acabant. Els diners republicans l'endemà ja no valien. Havia d'agafar alguna cosa que estigués, que formés part d'aquest món que estava a punt de deixar enrere. No sabia què agafar, fins que finalment va sortir fora de la casa. Ella fora hi tenia un petit hortet. Res de l'altre món, unes quantes tomaqueres, unes mongeteres, un penitenciars, jo què sé. Però aquell lloc era la seva vida, s'hi passava totes les hores del món. Diu que se'n va adonar que potser no tornaria mai més a veure aquell hort. Aquella impotència, aquella pena. Va agafar un tros de terra de l'hort i la va apretar ben fort a la mà. Quan va abrir la mà tenia la terra compactada a les mans. I amb un gest inconscient, sense pensar-s'ho massa, va agafar aquell tros de terra, va embolicar un mocador de butxaca, va posar aquell tros de terra amb un mocador de butxaca embolicat en la maleta i va marxar cap a l'exili. Sempre havia guardat aquell tros de terra del seu hort, sempre. Jo no ho sabia, però l'havia guardat. I aquest dia, quan anava cap a casa, vaig entendre una cosa molt important, que la pena de l'exiliat és l'enyorament. Perquè estan desarrelats. Perquè quan passen molt de temps a fora, no són ni d'aquí ni d'allà. I veuen que el temps passa. Ells estan fora del seu temps, de la seva terra, de la seva gent. Això em va dir la seva filla. Això és l'exili. Per tant, sabent això, sabem doncs, com Rovira i Virgili veu així els gats i marxa de Barcelona i després se'n va a fer una correria amb cotxe de nit, amb por. No saben si els franquistes estan a punt d'entrar o no. Se'n va per la carretera de la correria amb molt de fred i finalment arriben a Girona. A Girona hi ha un desgavell. No sap què està passant. El govern està totalment escampat. Alguns encara estan a Barcelona, altres estan a Girona, altres estan a Olot, altres ja estan a l'Alt Empordà. Hi ha aquella sensació de dir, Carles, ajudeu-me a córrer, salve si qui pueda. Això és el que passa quan has de marxar corrents, quan saps que l'enemic està entrant per les portes de Barcelona. De Girona ja es troben uns quants, no? Es troben el president Irla, Pau Pagès, es troben amb en Rouret, i diuen, el president ve cap aquí. I quan en Lluís Companys arriba a Girona, marxen tots en comitiva fins a Olot. Olot és la parada anterior abans d'arribar a l'Alt Empordà. Allà dormen en la casa consistorial. Què dic dormir? Seuen amb cadires de l'espai de plens de l'Ajuntament d'Olot. Passen com poden. I des de poc us deixo encara un fragment, perquè a mi aquest tros, que ell parla justament d'això, realment fa el que pensar. Es troba justament en el pis sunyer, quan estan tots dos dormint, amb una butaca de la sala de plens de l'Ajuntament d'Olot. I es miren una a l'altra i diuen, ja ho veieu, fa to a Marc. Aquestes pàgines de la història no les havien previst, oi que no? Us sona això? D'allà van marxar doncs, cap a l'Empordà, d'Olot, i van fer cap a Cantallops, tocant la frontera, però el tesori que hi havia, la poca informació, la desinformació, que ningú sabia on estava cadascú, doncs van fer que finalment anessin cap a Agullana. Agullana és un mas important, Agullana allà van fer nit totes les autoritats d'aquella Generalitat Republicana abans de passar a l'exili.
A Ullana també va fer cap el president Companys, també el president Aguirre, i tota la plana major, des de Pompeu Fabra, Mercè Rodoreda, Rovira i Virgili, Xavier Benganel, i podríem anar dient noms d'aquesta gent, no? I ells explica, Rovira i Virgili, amb aquesta mena de vocació que té periodística, descriu perfectament el que era aquell exili, quan va veure amb aquella vista de relator del que era aquella gent que marxava. Diu així: el viatge és curt, però arriscadíssim. Aquest matí les alarmes i els bombardejos es multipliquen per aquella banda. Per la carretera trobem camions militars i civils i tancs i artilleria rodada, carros plens de mobles i de gent. Hi ha el dens i d'estimós formiguets de piatons, de persones, i als costats de la ruta un seguit de campaments, campaments de misèria, campaments de tristesa, alçats sota els pins del camp ras. Trobem figueres amb els carrers ocupats per una multitud afligida i resignada que ha arribat a fer-se insensible al perill aeri. El so de les sirenes on la fa moure de lloc, amb prou feines alcen el cap. L'espectacle és més dolorós que Girona i Olot, ciutats fins ara exemples del foc del cel. Això és l'exili. Mai hagués imaginat que l'exili fos d'aquesta manera. Mai hagués imaginat que l'exili era tirar endavant, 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 sabent que marxes i sabent que no pots mirar enrere. Exili és marxar. Ell ho explica molt bé. I llavors amb aquell bibliobús, aquell que parlàvem del Pompeu Fabra també, Rovira i Virgili amb la seva dona doncs passa la ratlla. Quan travessen pel Pertús, la seva dona plora. I ell li diu per animar-la: mira, el Canigó, encara hi ha el Canigó, encara som a casa. Però tenia molt clar doncs que realment aquell mas perxés, aquell bibliobús, en el fons només era un vaixell ple de nàufrags, de persones que perdien la guerra, de persones que havien de marxar. És aquell bibliobús que va fer el seu darrer servei d'unes persones intel·ligentíssimes, d'unes persones que formaven part de la nostra cultura i que realment van quedar expulsades del seu temps, de la seva història, amargament. Totes pensaven que podrien tornar. I van tenir una certa il·lusió quan l'any 1945 els aliats van guanyar la guerra. Ara sí que podrem tornar. Però el cinisme d'Europa, ja ho sabeu, va fer que Franco fos el mal menor, i això sí que va ser un bon desengany. Com deia la gent de l'exili, ja podem començar a desfer la maleta, perquè això, aquest exili, es convertirà en una pena encara més gran. No podrem tornar. Això és l'exili. Jo volia llegir un final, em sembla que tu el tens preparat, que és el final de l'Antonio Rovira i Virgili. Endavant. Perquè és la... no sé si tu el tens aquest mateix, però jo m'ha semblat que era... el jurament de l'exiliat. Desollés-lo tu. I ell deixa més o menys, Sumpta, una història de Catalunya mig fet, deixa el seu pensament, després de passar nits amb ella al seu despatx i veure què s'endú. Aquesta és la gran pregunta. Què m'enduc? Què m'enduc? I bé, aquí al final doncs faci feliç jurament que, gràcies per deixar-me llegir, Sumpta, diu: enmig del present desolat i tràgic, poso la meva esperança en els dies que vindran, en el dret que triomfarà, en les llibertats que es restabliran, en la llengua que persistirà. No em descoratjo, no renuncio, no deserto. I somio en la més gran Catalunya, la més gran pel territori, la més gran per la llibertat, la més gran per la civilització. De la màxima dissort sortirà el definitiu redreçament de la nostra història, si els catalans sabem aprofitar les duríssimes lliçons que hem rebut. Apliquem-nos, diria jo. Doncs, veient aquest final tan èpic d'Antoni Rovira i Virgili, només queda doncs que ens hem d'aferrar aquesta esperança, perquè realment vindrà un dia en què la llibertat del nostre poble no està tan lluny, no està tan lluny. I els familiars i les dues que tant pateixen aquest exili, doncs que puguin tornar cap a casa, que puguin tornar amb els seus, i que realment puguem assolir la llibertat, no només col·lectiva, sinó també la llibertat personal de tota la gent que ha hagut de marxar.
Núria, Montserrat, altre cop gràcies per ser aquí. Jo us deixo amb tota llibertat perquè ens pugueu explicar quan es decideix marxar i què es pren, si voleu. I si voleu explicar-nos qualsevol altra cosa o com trobeu a faltar els que tant estimeu, doncs també, el que vulgueu, perquè heu fet un gran esforç per ser aquí avui i volem escoltar-nos. Bé, bon vespre. Moltes gràcies per la xerrada que ens has ofert. Ara dius, després d'aquestes paraules tan meravelloses, ara nosaltres hem d'agafar el micròfon i parlar, no? Heu de tenir en compte, a més, que nosaltres ens hem trobat en aquestes situacions així com de cop, no? No mai ens haguéssim hagut de pensar que estaríem assegudes en aquesta banda d'una sala tan magnífica com aquesta per explicar una història d'exilis, no? A mi m'havien explicat l'exili del meu avi, però pensava que això era una cosa que quedava allà. I en canvi ara ens trobem que en lloc d'estar asseguts aquí escoltant algú que ens explica una història, uns fets, a més amb una manera tan pedagògica, ens trobem en aquesta banda. El tema de com es pren la decisió de marxar, jo no la sé. I suposo, a més, les dues situacions són diferents. El que sí que sé, de totes les històries que has explicat, de quin és el sentiment, hi ha coses que repeteixen i que estiguis a l'època que estiguis, o sigui el motiu que sigui, o que t'ha provocat l'exili, es repeteix i és igual. Recordo un cop el germà Capdevila, que el seu avi va marxar a l'exili a Mèxic, i ell explicava, el germà Capdevila em diu, és que el meu avi jo sempre el vaig veure que mai es va arrelar al país, perquè sempre tens l'esperit de tornar. Això és un exiliat. No és algú que decideix que de cop se'n va a viure en un altre lloc, per fortuna, que decideix lliurement que se'n va a aquell país perquè ha trobat una feina meravellosa, o no, ho decideix lliurement, sinó que l'esperit és, estic aquí temporalment i tornaré a casa, i tota la teva vida gira al voltant d'això. I és molt dur pensar quan has de deixar de pensar això, perquè sempre el que vols fer és una cosa circumstancial i tornaré a casa. I l'altra cosa que també m'ha fet pensar en el que has explicat és just amb les pertinences, què t'emportes a l'exili. Just era dels pocs dies, crec que el meu germà havia marxat, que vam tenir notícies, com que també estem recuperant una mica calibrat, perquè el meu avi va marxar al Camp d'Argelers, però ja no va tornar. Llavors, estem intentant recuperar, no? Que fan infinitat de famílies que no sabem què han passat, no? Amb els nostres parents. I just al cap de poc de ser allà, es va trobar la fitxa d'ingrés, crec, del Camp d'Argelers, que ja, amb les pertinences que entraven, amb el que portàvem posat, entràvem res més, no? I de cop, clar, el meu germà és llegir això i mirar-se, jo acabo d'arribar aquí de moment provisionalment, perquè era molt al principi, i també estic gairebé amb allò posat, no? Per tant, aquests paral·lelismes també era com molt emotiu en aquell moment de fer això, no? Evidentment, prendre la decisió de marxar no és fàcil, igual com quan estàs fugint d'una injustícia no és fàcil tenir la decisió de quedar-te. Quan marxes, realment et separes de tot allò que et sents identificat. No només et separes dels familiars, sinó et separes de tota la teva vida, de tot el teu entorn. Tot allò que tu has construït o estàs construint, de cop s'acaba i canvia. En el cas, ja, si voleu personalitzar, en el cas del meu germà, i al principi els familiars, evidentment, la decisió aquesta només la sabia la meva cunyada de la família, la resta de familiars, diguéssim, ho vam haver de saber per les notícies. El primer que vaig pensar, sincerament, va ser, ostres, potser els meus pares no el podran tornar a veure en directe. És el primer que vaig pensar.
els pares són grans i hem de tocar de peus a terra, vull dir, sabem que no hi som aquí eternament, potser moriré jo abans, eh? Vull dir, però aquestes coses, és el primer que em va passar pel cap. I per què em va passar això pel cap? Tinc una edat que no estan per fer molts viatges i la situació quan marxes així no saps quan dura. L'exili, una de les coses crec més dures que pot tenir, a part de la distància, a part de separar-te, és aquesta inestabilitat de fins quan. No? Amb la qual cosa t'has d'anar a començar a preparar, de dir, bueno, això va per llarg. Aquest és el primer, o sigui, la primera cosa que has d'assimilar. I la segona és, i què faig amb el rest de la família? No? En el cas del meu germà, dius, què faig, no? Amb les meves filles, què faig, no? D'això. Clar, depèn de la decisió de què és el millor per la família. No el millor per tu, no? Amb la qual cosa, prendre aquestes decisions també costa. En el cas del meu germà van decidir que les meves nebodes es quedaven aquí. Intentar, entre cometes, que tinguessin una normalitat, no se'ls hi castellés tot. No? Amb la qual cosa, la situació de l'exiliat és no m'emporto a ningú. No? Això es repeteix en d'altres casos. I recordo també un cas parlant amb l'Assumpta, la dona del conseller Puig, que li vaig preguntar un dia si s'havia plantejat el fet d'anar allà. Que el primer que em va dir, diu, mira, diu, ara el que sí que ja m'he plantejat és que el lloguer de la casa l'hem de fer per més d'un mes, perquè al principi l'anaven renovant cada mes, no? Perquè és això, és temporal. Llavors, com que és una cosa temporal, el que vols fer no és intentar instaurar-te en un lloc, fixar-te en un lloc, perquè quan ho fas ja és la decisió de dir, d'aquí ja no em moc, no? Amb la qual cosa, quan li vaig preguntar i anar i diu, és que diu, el dia que prengui la decisió d'anar allà vol dir que assumeixo que no torno. I clar, i això, de moment no estem en aquest punt de no... O sigui, encara tenim l'esperança que hi ha el retorn. Per tant, aquestes situacions, a vegades sí que és veritat que en el moment en què vivim es frivolitza una mica de l'exili, es vol treure ferro, de dir, és veritat, les situacions dures no són les situacions quan marxes d'una guerra, les situacions de comunicació no són les que hi havia en aquell moment, i això moltes vegades el que es fa servir és per minoritzar el dolor de l'exili actual, no? O de comparar-lo amb l'exili que han de sofrir la gent que marxa d'una guerra com pot ser Síria, que han deixat tot un país destrossat, que no saben les seves pertinences quan tornin, si hi seran o no hi seran, o si s'aixecaran, i en canvi diuen, bueno, el vostre no és res. No? Clar, llavors hem d'analitzar el fet de dir, vale, què és el que comporta, el per què han marxat, de què marxen. No? I veus que dius, sí, ens podem comunicar via Skype, sí, tenen un sostre, sí, més o menys fan pinya. Estan fugint d'una injustícia, i ells pateixen una situació concreta, però el que hi ha al darrere és el que fa mal, sobretot, no? És de què fugen, no? D'una injustícia. I en el cas de... s'ha vist prou bé, no? En el cas dels judicis, els que s'han pogut jutjar, mínimament jutjar, perquè no els han deixat acabar de jutjar en fora, quina és la resposta que hi ha hagut de les justícies i quina està tinguent la justícia aquí amb el judici amb el que estem en mans. No? Per tant, és situació realment complicada el fet aquest de que t'hagis d'estar justificant constantment que aquest exili no és prou dur, no? I clar, dius, sí, no fugen d'una guerra, però és la duresa i és igualment, no estan amb els seus, no estan allà on volen estar, ni estan perquè volen, i continuen estant en un lloc esperant que sigui el més temporal possible. En tot cas, deixaré la veu a la Núria, perquè sí que és veritat que com a familiars no és el mateix el que pots viure en cas d'un germà, és diferent.
o sigui, sincerament, la força de que sigui el teu pare, la teva parella o el teu fill és un nivell molt més fort de que el fet de que sigui el germà el que està fora. Vale? Amb la qual cosa, nosaltres, en el cas de la meva família, els que som els germans, ho podem viure d'una manera, en certa manera, d'una manera més distant, perquè al capdavall, i això amb moltes cometes, el nostre dia a dia no ha canviat. No és veritat que no hagi canviat perquè no estaria aquí, no, el meu dia a dia, d'aquesta manera d'aquí. Però al dematí, quan m'aixeco al meu pis, hi ha la mateixa gent que hi havia fa 3 anys, no? Quan vaig a celebrar alguna cosa, vull dir, més o menys el dia a dia no ha canviat. No és com la meva cunyada o les meves nebodes, que quan arriben a casa no hi ha el pare, no hi ha la parella, no? Quan arribo a casa i explico que tinc moltes ganes d'explicar que m'ha passat una experiència molt fantàstica, me falta una de les persones a la que voldria explicar, no? Per la qual cosa, aquesta situació sí que et fa poder-te mirar des d'una altra òptica, en el cas de ser germans o en el cas de ser els pares o la parella o els fills. No? I no, en tot cas, no m'enrotllaré més perquè així tenim l'experiència de la Núria i també així deixem temps perquè si després voleu preguntar coses o el que sigui, no, hi hagi marge. Bueno, abans de res, agrair-vos l'assistència i que ens hagiu convidat per poder expressar el nostre testimoni. Em disculpareu si en algun moment doncs, m'emociono o em poso nerviosa, però és la nostra vivència aquesta. Jo, com que desconeixo el que vosaltres sabeu de la nostra situació, és evidentment que el president Puigdemont és una persona molt coneguda, d'Adrià Carrasco, el nostre fill, aquí està el seu pare, el meu germà també. És una persona que fins al 10 d'abril de l'any passat, de l'any 2018, era totalment anònima, era una persona que feia la seva vida, discreta, tranquil·la, i com que desconeixo, em permetreu que abans de llegir-vos un text que us he portat, doncs que faré una pinzellada de la nostra situació. D'Adrià és un noi que en el moment dels fets té 25 anys, ell viu a casa, ell és un noi que té una feina estable, té una feina fixa, té uns estudis, ell és tècnic de so. És un noi, som d'Esplugues de Llobregat, nosaltres, un noi sempre molt involucrat en les causes justes que ell pensa, involucrat en altres moviments socials dins del poble, del barri, i com tants altres joves i no tan joves d'aquest país, al voltant de l'1 d'octubre es constitueix a dins del nostre municipi amb els CDMs. Val? Ell amb uns valors molt arrelats, dels quals com a mare i com a pare ens sentim profundament orgullosos, amb uns valors avalats de justícia, de solidaritat, de mirar el bé comú i no el bé personal, doncs ell s'involucra en totes les accions que es produeixen durant l'any passat, perquè aprofundir més, no, el 2017. L'Adrià forma part dels CDRs d'Esplugues i juntament amb altres persones mobilitzades, doncs ell participa en uns talls d'autopista, sonadament coneguts posteriorment, amb l'aixecament de peatges, a moments de convulsió política i convulsió social, i ell participa en aquestes accions. I el 10 d'abril el que succeeix a casa nostra és un daltabaix, és com si un llamp ens caigués al cap. Això ho descriu, no sé què deu sentir una persona quan hi cau un llamp al cap, ho ignoro, espero que no em passi mai, però nosaltres realment tenim aquesta sensació. El seu pare marxa d'hora de casa, treballa al port, a la matina, se'n va d'hora. L'Adri dorm, l'Adri, l'abril del 2018, ell vivia a casa encara amb nosaltres, i que és veritat que amb 25 anys doncs, ja estava, no?, buscant pis, buscar un pis per compartir. Però bueno, ell dormia a casa i a les 7 del matí doncs, sona fortament la porta de casa nostra, colpeja la porta molt fort dient que era la Guàrdia Civil. Faig un bot de llit,
miro per la mireta de la porta, del replà que dona a l'escala, i em pensava que estava somiant. Encara a hores d'ara penso que és un somni allò que va passar, perquè és d'una intensitat, és un xoc, jo crec que és un xoc. Bueno, el replà de casa nostra estava completament ple de guàrdies civils, tapats, amb la cara tapada, armats. Jo en aquell moment, i aquí vull enllaçar-ho amb la pregunta que heu fet, que què s'emporta i com decideixes marxar. En aquell moment jo al sentir això i veure veritablement que hi havia la Guàrdia Civil, tinc un instint de mare, de protecció. Jo crec que després de parir a l'Adrià, és un instint molt animal, és un instint de supervivència, és un instint de lleó, que diria jo, és un instint de protecció. És un instint molt, molt difícil d'explicar, però que es viu des de dins de l'estómac. Jo en aquest moment l'instint que tinc és que faig un crit i dic, tinc la porta tancada, no puc obrir, vaig a buscar la clau i en mil·lèsimes de segon m'adreço a l'habitació de l'Adrià, el desperto sense fer cap mena de soroll. No intercanviem més que la paraula de dir, Adrià, està la Guàrdia Civil a la porta i et venen a buscar. S'aixeca del llit amb una revolada. No intercanviem cap paraula més. No fa bossa, no fa maleta, no es vesteix pràcticament. Es posa unes bambes i unes malles que tenia allà a sobre, perquè el dia abans havia anat a córrer, per dir-vos que no es posa ni una samarreta. Val? Obrim la persiana del balcó i salta pel balcó. Salta pel balcó, vivim en un entresol. I bueno, en aquest moment doncs, salta pel balcó, ni un petó, així és com va marxar l'Adrià. I a partir d'aquest moment doncs, jo de seguida me'n vaig obrir la porta perquè me la tiraven a terra. Quan obro la porta vaig veure l'Ariet, l'Ariet que és la peça aquesta metàl·lica que tira la porta a terra, allò que es veu a les pel·lícules, que et sembla que de vida real aquestes coses no passen, doncs això va passar a casa nostra. I van entrar, van començar a escorcollar, bueno, aquí ara potser no em voldria allargar, no crec que calgui que m'allargui amb això, però penseu que en aquell moment la consciència era de, això, de llamp al cap i el vacutori. La secretaria judicial em posa els papers a la mà, els quals no puc llegir-ho perquè no puc llegir-ho, no sóc capaç de llegir allò que hi havia en aquells papers, però hi ha una cosa que sempre m'ha sorprès molt, que és la capacitat de la ment humana de filtrar. Jo passo la vista per sobre els papers i no puc llegir res, però la meva ment llegeix tres coses. Llegeix Audiència Nacional, llegeix el nom de l'Adrià, Adrià Carles Cotarres, llegeix Orden de Registro y Detención i llegeix Terrorisme, Rebel·lió i Sedició. Aleshores, jo penseu que el filtratge que fa la meva ment d'aquestes paraules, jo durant molt de temps aquest paper, com us podeu imaginar, no el vaig poder tornar a mirar, però quan el vaig anar a mirar jo pensava allò hauria d'estar subratllat o hauria d'estar en negreta. No, no, era formava part del text, però també em va filtrar això. Bueno, es va produir l'escorcoll, va ser un muntatge impressionant, mitjans de comunicació estaven a la porta de casa nostra, estava el carrer totalment tallat, a casa nostra van arribar a entrar més de... Bueno, va haver-hi un moment que els vaig contar perquè vaig pensar d'això un dia no hauràs de parlar, no? D'això un dia no hauràs de parlar. Vaig contar que va haver-hi un moment que jo crec que hi havien entrat 13 i 15 guàrdies civils armats a dintre de casa nostra, amb fusells, amb armes, i buscaven la prova del delicte. Buscaven, no sé què buscaven, però evidentment el que van buscar no ho van trobar-ho. Se'ns van emportar tot, targetes de memòria, càmeres de fer fotos, mòbils antics, ordinadors, de tot, de tot, de tot. Aquest és el moment dels fets, 10 d'abril de l'any 2018. A partir d'aquí doncs, us podeu imaginar a nivell de família el que això representa, a nivell d'entorn el que això representa. I ell marxa, estem molt de temps que no sabem res d'ell. Perdoneu, però és que quan explico això, encara que està en el punt de que sigui, que faci un any, doncs, costa una miqueta. Ell marxa, estem molt de temps que no sabem res d'ell, ell resta amagat, no sabem, ni volem saber, ni em pregunteu per què no sé res, ni vull saber, no sé res, no sé què va passar. Arriba un moment, a cap de temps, que ell traspassa la frontera i ho sabem. Val? El desig de la família en aquest moment era que no s'entregui, perquè sabíem que si s'entregava
la probabilitat era altíssima de que anés a presó. Ell ara perfectament podria estar a la presó. En tenim, no podem tenir una prova escrita, però tenim evidències claríssimes que podia estar a la presó. Els dies posteriors a l'entrada al domicili, el nostre municipi Esplugues de Llobregat va estar assetjat, va estar, bueno, ens van perseguir, ens van interrogar, ens van... Bueno, el buscava, se li havia escapat. Es van donar compte que se li havia escapat quan van entrar a la seva habitació i es van trobar el mòbil, la cartera i les claus. En aquell moment es van donar compte que hi havia un llit desfet que encara estava calent i en aquell moment es van donar compte que se li havia escapat davant del nas. Dit això, què es va dur l'Adrià? Res. Què va preveure l'Adrià? Res. No penso que en aquell moment no pensés ni en exili. Va ser un instint de supervivència, pur i dur. Un noi de 25 anys, ara ell viu a Brussel·les, està bé, dintre del que cap, i si em permeteu, us llegiré un petit escrit. Que és com un intent de sintetitzar, val? No es ve gaire. Segle XXI, Europa, Catalunya, Esplugues, 10 d'abril del 2018. Brutalitat, desproporció, manipulació, assetjament, escorcoll, intent de detenció, guàrdia civil, cares tapades, passamuntanyes, fusells, terrorisme, rebel·lió i sedició, mitjans, xoc. 25 anys, innocència, activisme social, valors, joventut, ideals, món més just, compromís, justícia, pacifisme. No menjar en pareu, instint de supervivència, uns segons, el salt pel balcó. Fugida, perible, pors, pànic, situacions límits, amagats, que no l'agafin, no m'entrego. Solidaritat, suports, silencis, plors. El poble en peu, si ens toquen a una, ens toquen a totes. Mobilitzacions, àvia et volem a casa. Replegament, dolor, família, amics, entorn. Perplexitat, somni, ens despertarem. Surrealisme, no despertem, no notícies. Passa frontera, alleugeriment, seguretat, retrobament, alegria, fortalesa, abraçades, nova etapa. Exili, Bèlgica, Brussel·les. Segle XXI, Europa. Exili? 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 Torna a néixer, ens reinventem. Comencem de zero. Nu, desplomat, res conegut, ningú conegut. Noves llums, nous colors, noves clarors, noves olors, nous sabors, nous sons, noves robes, nous menjars, nova casa, nous carrers, nova llengua, nous horaris, nous hàbits, nous costums, res conegut. No m'he acomiadat de ningú, vull tornar, no puc, no ho entenc. T'enyorem molt, Adri. M'arrelo, alhora em desarrelo. No hi ha punts de referència, no hi ha un marc mental previ. Fins quan? Fins quan? Estem bé. Malgrat tot. Malgrat tot. Malgrat tot. Que penso que han deixat la caixa de resistència per aquí, allí, que l'exili també és això, la necessitat de sobreviure cada dia i tot el que puguem fer des d'aquí ho hem de fer perquè s'ho mereixen tots, cadascú, des d'on ha pogut i com ha pogut.
Si ara volguéssim fer alguna pregunta, podria ser el moment, no sé si hi ha algú. No sé si tampoc m'han connectat aquest aparell. Ja. La gent s'ho pensa? Hi ha algú que l'ha fet? La gent s'ho pensa? Sí, no? Sí. Jo volia dir-los aquelles dues que jo, per exemple, la vaig conèixer com a alcalde de Girona amb una presentació de la maternitat d'Anna i em va dir, pare dels Estats Units, ara l'ha vist als Estats Units, no? I vam parlar molta estona de com realment l'exili havia marcat una generació i com es pensava en aquell moment que formaria part de la seva història. I he pensat molt, molt, molt en aquella imatge d'aquell home que lluitava per la seva ciutat, que estimava la seva ciutat, que era un alcalde atípic, a mi em va semblar, en aquell moment, que quan el van fer president de la Generalitat, tot anava, però de què? Qui és aquest? Diu, allò, jo sí que el conec, és el de Girona. I jo sóc aquest amítel, però va bé, perquè realment em va donar una molt bona impressió, no? I realment recordo les paraules. A casa ja hem patit aquest exili, o que s'imaginava que el tornarien a patir. I en el cas de l'Adri, a mi m'he sentit superidentificada perquè jo tinc una filla, també és l'UCDR, és del Baix Montseny. I el que li he fet amb ella, a mi, m'hauria pogut passar mil vegades. Perquè és d'aquelles que sempre va buscar el toro, que dic jo, sabeu? I que jo penso, veuràs un dia d'aquests com anem de córrer. I esclar, tot el que ha explicat, tot, és el mateix perfil, perquè són aquests jovents que volen canviar el món i perquè van a tallar la P7, tu vas tallar el Llobregat i la meva filla va tallar el Baix Montseny, davant de Cardedeu. I esclar, penses, m'hauria pogut passar a mi, o a tu. No estem lliures de l'hora de saber que no correm cap risc, que és que a tots ens pot tocar, no? I esclar, sempre recordo una poesia preciosa que Bertolt Brecht la va popularitzar molt, no? Que deia, quan els nazis van venir a buscar els jueus, jo no era jueu, no era el meu problema, jo vaig ajudar. Quan els nazis van venir a buscar els negres o els gitanos, jo no era ni negre ni gitana, no era el meu problema i no vaig ajudar. Quan els nazis van venir a buscar els comunistes, jo no era comunista, no era el meu problema i no vaig ajudar. Quan els nazis van venir a buscar els homosexuals, jo no era homosexual, no era el meu problema i no vaig ajudar. Quan els nazis em van venir a buscar a mi, no quedava ningú per ajudar-me. I em van agafar. Ara no em toca. A ells ja els he tocat. I a mi encara no canto dubtar que un dia ells em tocarà. Però què hem de fer? Ens hem d'aixecar, ens hem de moure. No podem estar pendent de judicis ni de sentències. No podem estar pendent de que hi hagi famílies en anar a l'exili. Hem normalitzat això, per sort ho hem normalitzat, perquè hi ha gent com a mi d'aquí de Tarragona i com la Rosa Maria i com l'Ester que estan movent aquest tipus de conferències, no? Però ens hauríem de bellugar d'una altra manera. Què esperem a bellugar-nos? Què hem de fer més perquè ens aixequem de la cadira i comencem? Perquè ara no ens toca, pot dir que ens toqui què? Serem un més? Aquí n'hi ha dues ja a la taula que els hi ha tocat. A mi no m'ha tocat perquè no li ha tocat l'hora, senzillament. Però em va tocar, eh? Referent et pot tocar, el que sí que hem de tenir molt clar que no cal aixecar una barrera de peatges perquè et toqui. I menys veient, ara en el judici podem veure els arguments que eximeixen per dir sí que hi havia violència. Hi havia molta gent davant de la Conselleria d'Economia. No? O sigui, el fet que molta gent protesti, estiguis en contra d'una cosa, això es criminalitza, amb la qual cosa no és només han agafat l'excusa d'aixecar una barrera, però està clar que el problema no és aixecar la barrera, sinó que és qualsevol moviment que hi hagi de queixa, de protesta, s'ha de callar. Per tant, ens pot tocar qualsevol de nosaltres. A mi em permeteu? Sí, sí. Jo us he presentat una vessant molt emocional, molt íntima, molt personal, però penso que és bo que s'ha de saber que això es diu i que està passant en aquests moments. Però sí que, independentment de les preguntes que podeu arribar a fer, m'agradaria expressar-vos i ensenyar-vos també l'altra cara de la moneda, i això no ho porto per escrit, no ho porto per escrit. A veure, nosaltres ens hem fet un ferm propòsit, i això és veritat que l'Adrià és un nano que té un bon caràcter, és fort, i ens ajuda que això puguem fer-ho així. Ens hem proposat, perquè així ho sentim, de no sentir-nos víctimes. I això és una cosa que
ell té molt clara i nosaltres també la tenim molt clara. A veure, la repressió que està visquent en aquest moment al nostre país, els catalans, des de el president, el molt honorable president Puigdemont, a un noi de barri i de carrer, Adrià Carrasco, té el mateix objectiu que silenciar-nos, que és fer agafar por. Val? És veritat que si detenen, represalien els polítics, la major part de la població no és política, si represalien a mestres, a cantants, a dibuixants, a periodistes, a gent del carrer, això és un atac a d'oli. La repressió no té un altre objectiu que sembrar la por, sembrar la desmobilització. De manera que nosaltres ens hem fet el ferm propòsit, i això és el que estem fent, de que nosaltres no ens hem vençut. L'Adrià està exiliat, ho dic i em costa dir-ho, em costa dir l'Adrià està exiliat. L'Adrià està exiliat, l'Adrià és un exiliat polític, però amb nosaltres no han pogut, perquè nosaltres no ens hem quedat a casa llepant-nos les ferides i pensant en el drama que podríem estar visquent. Sí que és un drama, sí que és una putada, permeteu-me, el que ens ha passat, però nosaltres no ens rendim. L'Adrià em va dir una frase un dia que estàvem allà a Brussel·les amb ell, que a mi em van convidar d'uns mitjans de comunicació, quan va fer la roda de premsa i es va fer visible per primera vegada el mes de setembre de l'any passat. Em va dir una cosa que la tinc. Em diu, mama, recorda, no som víctimes, som guanyadors. Jo aquesta frase li he donat moltes voltes. Lo de víctimes és cert, no som víctimes, perquè una víctima és aquell que es col·loca en el marc mental de ser una víctima. Una víctima ets tu que et poses a ser una víctima. Són persones represaliades, però no són víctimes. I el de guanyadors, evidentment que no són guanyadors, perquè ja estem perdent molt, però són guanyadors des del punt de vista de que no estan aconseguint el seu objectiu. El seu objectiu és quiets, parats, callats, atemorits, a casa, silenciats i penjats pel coll, si poguessin. Perdoneu, la metàfora, però ja m'enteneu. Però des d'aquest punt de vista som guanyadors, perquè la mobilització no ha parat. Aquí estem, avui, a Tarragona, no? I llavors, bueno, penseu que el cas de l'Adrià Carrasco i una noia que a vosaltres us queda molt lluny, hi ha un altre cas molt similar, que és Tamara Carrasco, a la vida de Viladecans, que són dues persones agafades a l'atzar i són utilitzades com a caps de turc, amb l'únic objectiu de fer atemorir els fills, els nets. I llavors a mi, a vegades quan em fan la pregunta, tu què diries a altres mares que tenen fills? Doncs jo ho dic claríssim, no se'ls ha de frenar, perquè quan els frenem és quan ens han guanyat, de debò, no ens guanyen, quan ens tanquen a la presó o quan ens envien a l'exili, ens guanyen quan ens fan callar. De manera que puc dir-ho ben fort i ben alt, no som víctimes, som guanyadors. Excessivament decidit a tirar endavant les coses, però el que sí que som són tossuts. I, evidentment, no deixarem de seguir amb el nostre projecte. Llavors, jo volia saber, vosaltres que teniu una mica més de contacte amb la gent de fora d'estat exiliat, sabem que l'estat espanyol, la careta, ja se l'ha tret completament i ja tenim clar que és un estat totalment autoritari. Però el que a mi em preocupa és que Europa està en la mateixa línia. I ara fa pocs dies no han deixat anar el teu germà i el president Torra a donar una conferència a la Unió Europea. En canvi, els de Vox tenen les portes obertes. Gràcies a tot l'establishment que hi ha en aquests moments a Europa. Què en pensen els que estan a fora d'Europa? Bé, els que estan fora no sé què en pensen realment. I cal analitzar bé, eh? I ara el que sí que diré és una opinió molt personal, no parlo per boca de ningú, diguem-ho així. Cal distingir molt què és, quan diem Europa, a què ens referim. Si ens referim a la població europea, ens referim a parlaments de països europeus o ens referim al Parlament Europeu.
són coses diferents. A més, sí que és veritat, a veure, cap país no es posicionarà a reconèixer una independència que nosaltres no estem, no estem reconeguent-la, sinó la fem efectiva. I sí que és, quan mirem l'opinió pública a nivell europeu, quan parles amb alguns periodistes o amb gent de fora, sí que té visions diferents, però també heu de ser conscients que el seu dia a dia no està marcat per la política espanyola ni catalana. Per tant, quan hi ha un boom, sí que estan més al cas i estan seguint. L'1 d'octubre, per exemple, va ser portada a tots els diaris europeus. L'inici del judici, evidentment, també ha cridat molt l'atenció. Però són moments puntuals en què sí que, en general, estan al cas com estan al cas. Evidentment, el dia a dia d'Alemanya, per dir alguna cosa, ara ja no és el que passa a Catalunya. Tot i que, evidentment, que quan hi parles i van veient coses que no es pensaven que fossin així. O sigui, sí que es passa en general de, oh, però no us heu saltat la llei, perquè quan ho compares de dir, ostres, jo compares amb el que passa amb allò que tu coneixes, no? Amb el qual, si en aquest país no saltes la llei, les lleis són justes, si saltes la llei, escolta, què fas, no? Llavors, des de fora, inicialment era, sí, s'han passat, però us dius, llavors quan han anat veient també reaccions, evidentment que es veu diferent. El cas de la Unió Europea, també s'ha de tenir en compte qui és el president de la Unió Europea, quin personatge és. I en el seu Parlament Europeu sí que funcionen molts, allà s'han fet moltes xerrades de tot tipus, I la de Vox, diguéssim, d'aquest caire no seria tampoc la primera que es fa liderada per alguna força així una mica dubtosa. I per tant, ofereix espais amb els grups parlamentaris per acollir xerrades, conferències. Hem de tenir en compte que estem a les portes d'unes eleccions europees en les que caldrà fer aliances per veure qui es qui d'altre cop amb les presidències i això. Amb la qual cosa, amb el panorama en què hi ha a nivell europeu, que també és una cosa que caldria analitzar, què està passant a nivell europeu, no és només aquí que ens estigui pujant contra dret, que fa molt temps que el centre Europa ja està pujant, que més o menys ho han anat trampejant en alguns països, però hi és, i tenen ocupen llocs en els parlaments dels països, amb el qual, amb tot aquest panorama, havia de veure quines decisions prens. En el Parlament Europeu, quan un grup demana una conferència, quan demana una sala per fer una xerrada, si hi ha algun europarlamentari que s'hi oposa, després s'han de pronunciar i veure si hi ha un risc o no hi ha un risc. I en aquestes coses va ser quan va decidir que hi havia un risc de seguretat, però després no els donaven l'escorta que li requereix a en Torra per anar fora, no, president Torra, perquè no hi havia perill, llavors, és una cosa important. Evidentment que sí, són paradigmes, no?, una mica de què passa en cada lloc, però també és veritat que cada vegada van sortint més nuclis de població que s'interessen pel tema, també. Llavors, és no parar i continuar. De fet, una mica el paper que tenen els que estan exiliats és donar a conèixer aquesta situació, bàsicament perquè és que ni nosaltres ens hem pogut creure que estàvem visquent en un país que fos capaç d'això, menys ho hem de creure des de fora Europa, no? Perquè, a veure, si ara a mi em diuen que no, que és que França és una dictadura, doncs, home, a veure, sí, són molt mirar-se el seu llumbrigo, però tampoc seria això. En canvi, quan t'ho explica en casos concrets és quan dius, no, un moment, això no quadra, no? Llavors el que has de fer és aprofitar la situació. Tenim una altra veu amb la gent que està fora, que poden explicar a diferents nivells, amb la gent que té contacte, no? Dius,
l'altre i dius, bueno, doncs ara estic treballant aquí, doncs amb el que estic treballant ho explico. Se m'obre la porta d'un mitjà de comunicació que vol parlar d'aquest cas. Ui, ho aprofito i ho explico. Mica en mica també vam veient que hi ha coses que no acaben de quadrar. Però clar, no sé si vols afegir alguna cosa. A veure, jo ara us diré alguna conversa que una vegada he tingut amb l'Adri, quan aquí a Europa, Europa. Dic, Adri, Europa ens mira. I l'Adri em diu, mama, Europa no ens mira. Qui ens traurà les castanyes del foc si no ens les traiem nosaltres? És a dir, a veure, Europa, primerament tenia Europa, tu ho has dit molt bé, què és Europa, però jo crec, i ara parlo a títol personal, sense ser una entesa a la vista política, ni molt menys, però que no ens podem refiar de que Europa, Europa hi és, i gràcies a aquesta Europa segurament estan passant coses molt més greus que les que estan passant, doncs el fet de ser-hi, però si en algun moment creem una falsa imatge o expectativa de que Europa ens farà independents, ens farà una república, ens equivoquem en el plantejament. Les castanyes al foc ens les hem de treure nosaltres. Jo ho veig així. Que tot és un atac adòlic, evidentment, a nivell de població, es fan actes i la gent està més sensibilitzada, doncs perquè això jo crec que sí, això és bo ara. A part d'aquí no m'atreviria a dir res més. Però aquesta sensació que Europa ens mira, Europa ens mira quan l'1 d'octubre, quan les pinyes, algun mitjà s'ha pogut començar a interessar, però jo a vegades dic, Europa ens mira, Europa no ens mira, diu, mama, Europa no ens està mirant, volia dir, no estan per nosaltres, amb tot el que hi ha al món, amb tot el problema que hi ha a nivell d'immigració, hi ha problemes gravíssims a Europa que no es resolen, què vol dir, humilment, és la meva opinió. Hi ha alguna altra qüestió, alguna cosa que vulgueu dir, encara que no sigui una pregunta, un missatge? Hola, perdoneu una pregunta. Heu parlat de condemna, de soledat, de llunyania, de distància, de nostàlgia, de noesa fins i tot, que per mi ja és una condemna però inacceptable. Però se senten vigilats allà? Que per mi seria, sí, bé, no sé si la pregunta procedeix o no, però se senten vigilats, que per mi seria una altra forma de càstig, també? Bueno, suposo que també les situacions són diferents. És veritat que el cas del meu germà no pot posar un peu al carrer sense que se'l reconegui en aquests moments, no? O sigui, hem passat de... que evidentment de Catalunya el president de la Generalitat de Catalunya no es coneixia, però arran de tot això, de tot aquest follon, sí. I també és veritat que a més és el que li toca, no? de donar a conèixer, i per tant això fa que sí que no tingui una llibertat de moviments i que hagi d'analitzar molt bé on va, on deixa d'anar. En el cas d'Adrià, suposo que es pot moure més. Bueno, l'Adrià és una persona absolutament anònima, per sort. I potser sí, en algun moment tens la sensació... Suposo que també és pel que arrossegues, pel que has viscut, pel que has deixat aquí. No tant basat en una realitat que ella et puguin estar vigilant, però aquest amor a nivell de família sempre està. Sempre està, que pugui estar vigilat, que... Sempre està. Jo crec que és que mentalment et queda, no? Com que hem estat tan vigilats, tan seguits, tan perseguits, tant. Sempre et queda, no ho sabem, però podria ser. Però un cert amor, no ens treu el son això, però un cert amor sempre plana, sempre plana. Una jove, 25 anys, allà sol, amb tot el que hi ha, sempre tens aquest amor. Però no és una cosa que ens privi de viure. Alguna altra que vulgueu dir? Bé, doncs si no hi ha ningú més, podríem tancar l'acte, doncs allò que diem, no? Què t'emportes? Com que sabem que emportar-se ens van emportar poca cosa, podríem donar-los-hi un trosset de Tarragona, diguéssim. Llavors la Rosa Maria Codines, la nostra presidenta,
ens hi lliurarà unes litografies que, i unes cartes manuscrites que ell ha fet aquesta nit amb el coratge que té, per donar encara més coratge al president i a l'Adri. Bé, jo personalment volia donar les gràcies més sinceres de que hagueu estat aquí amb aquest testimoni. Un testimoni històric, en primer lloc, que tots el sabem, tots ens el sabem, però que l'assumpte ha estat capaç de posar-hi aquest granet, no?, de sentiment, també. I a vosaltres, Núria i Montserrat, jo us vull donar moltes gràcies, perquè heu fet un esforç venir organitzant-vos la vida perquè aneu d'aquí cap allà amb aquesta situació nova que se us ha creat. És a dir, és una situació, com dèieu, que aquí, no?, que no hi hauríeu de ser. Però no tingueu dubte, no tingueu dubte. Estem tossudament alçats. No patiu. No pararem. I ho sabem. No pararem. I seguirem. I diu que la meva força rau quan ja no tinc por. I quan jo no tinc por, tu, ja no s'apareixes per mai. Per tant, nosaltres, tossudament alçats, continuarem gràcies pel vostre testimoni. I sí, com ha dit l'Esther, us hem fet una carta per l'Adrià i una carta al molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, senyor Carles Puigdemont, i us donem aquestes litografies, va? Perquè, però no és per vosaltres, eh? Perquè els dèieu amb ells. Amb ells? Són aquell trosset de terra que es va perdre l'exiliat de l'assumpte. Sí, perquè n'hi ha hagut una... Nosaltres els hi fem aquest record i aquesta memòria, però de veritat que confiem molt, molt certament que molt aviat els hi farem una abraçada. D'acord? Ja està.